Hola, en aquest tutorial veurem com importar materials d'un curs Moodle a un altre. Aquesta és una funcionalitat molt útil que permet als professors reutilitzar recursos i contingut d'un altre curs. Ara veurem una explicació bàsica pas a pas de com fer-ho. Primer de tot, hem d'iniciar la sessió dins del nostre curs Moodle i accedir al curs de destí. Ens hem de dirigir al curs de destinació, és a dir, aquell on volem importar els materials. I a més, ens hem d'assegurar que tenim els permisos necessaris com a professor editor per realitzar aquesta acció. Hem de ser professors editors dels dos cursos. Del curs A és el curs de destinació dels materials i el curs B, el curs d'on volem obtenir els materials. I els següents passos els veurem directament amb una mostra pràctica dins de la plataforma Moodle de Leoi Drassanes. Ja estem aquí situats, estic dins de la meva sessió i el meu curs de destinació, on jo vull tenir aquests materials, és aquest. Hem d'obrir el curs on volem importar els materials, d'acord? Doncs dins d'aquest curs jo soc professora editora, per tant puc perfectament importar els materials. Ara estem aquí a dalt i on posa més hem d'anar cap a sota on posa reutilització del curs. Està aquí a sota del tot, cliquem aquí i ja surt com primera opció l'opció d'importar. Si obrim aquesta pestanya, tenim l'opció de còpia de seguretat, restaurar, reiniciar. La primera que surt és la d'importar. Ara hem de seleccionar el curs per importar-ne les dades. Aquí són els cursos on jo també soc professora editora, però si hi ha un altre curs o encara no sou professors editors, doncs heu de demanar al professor d'aquest curs que us faci professor editor per poder importar els materials, d'acord? Aquí també tenim la funcionalitat de cerca cursos. Jo puc posar alemany A1 i em sortiran tots els cursos d'alemany A1, d'acord? Ara vull buscar un curs que es diu Moodle, cerca, i és aquest curs de Moodle Tutorials Online, exacte, és aquest curs el que jo vull i seleccionem el curs d'on volem obtenir els materials. Ara cliquem a continuar. Aquests paràmetres ja estan posats per defecte. Jo recomano deixar-ho tal qual, menys el tema d'incloure els blocs laterals. Si no, fareu també la importació sempre de tot el que hi ha als blocs laterals de la dreta. Però això no ens interessa, per tant, ho descliquem. I següent. Següent, si volem tot el curs sencer, doncs deixem tot clicat. Però si volem materials concrets, hem de posar cap, clicar a cap, i aquí el que és molt important, hem de marcar la unitat. Jo vull exportar materials de la unitat primera, que és aquesta. Si volguessi importar materials d'una unitat diferent, aquesta, doncs hauria de clicar aquí per poder importar aquest material, d'acord? M'interessa de la primera unitat, del Moodle, aquí m'interessa un training que he preparat sobre frases fetes amb animals. És aquest training que m'interessa. Per tant, selecciono. Hem de seleccionar tot el que ens interessa, però sense oblidar que hem de marcar la unitat on es troba aquest material. Si no, no podem. Si jo no tingués clicat això, no podria tampoc clicar aquest material. És impossible. Per tant, cliquem la unitat on es troba el material i ja podem clicar tot el que ens interessa. M'interessa aquest training i ja podem anar a sota, ràpidament, i clicar a següent. Ara tenim una mena de control genèric
i posa tot el que està inclòs i no inclòs. Podeu controlar. Com que és tan sols una tasca, anem i fes la importació. A vegades posa que triga 3 hores, però després es converteix en 20 minuts. Ara, de 2 minuts ha passat a 47 minuts. Això va variant. No és el temps real. Però, òbviament, quan més activitats o recursos voleu importar d'un curs a un altre, doncs trigarà més. Bé, encara s'està important. A vegades triga, depèn de com estigui el servei d'Àgora, depèn del wifi, depèn de moltes coses. Però, bueno, amb paciència, s'ha d'esperar. I el temps que posa aquí no vol dir res, d'acord? Jo ja porto 20 minuts esperant que es carregui. De moment, doncs, hem seleccionat el curs, d'on volem importar els materials, hem fet la configuració inicial, que és deixar tot per defecte, menys el tema del bloc lateral. Després hem tingut la configuració de l'esquema, que és on seleccionem els materials que volem importar, confirmació i revisió, i ara s'està fent la importació. D'acord? Una vegada que es completi la importació, sortirà aquí marcat completat. Doncs ara torno a posar en pausa i espero que es completi aviat. Bé, ara ha trigat una mica, ha trigat més de 20 minuts, però ja està completat. Aquí posa el 6è pas que està completat, s'ha completat la importació. Cliqueu a continuar per tornar al curs. Doncs cliquem a continuar i aquí ja estem. Tornem al curs de partida, que és el curs on volíem tenir aquest material nou. Molt bé, ara es tracta de buscar on es troba aquest material. Podem clicar aquí i obrir l'índex del curs. Com que era un material que es trobava dins de la primera unitat de l'altre curs, normalment després també ho posen dins de la primera unitat. Però bé, ara s'ha de buscar una mica. Bé, és un qüestionari, ja he trobat que està aquí situat a la unitat d'informacions. Com que us he dit, era la primera unitat de l'altre curs Moodle, per tant, normalment es troba cap al final d'una unitat equivalent. D'acord? Si jo hagués exportat material de la unitat 10, o la 8, o la 6, doncs em sortiria cap al final de la unitat corresponent. Però jo vull tenir aquest material dins la unitat 3, la puc obrir aquí. Encara no tinc gaires materials, ¿vale? I és aquesta. Em torno a posar dins d'aquesta unitat per poder exportar aquest material a la unitat 3. Podem arrossegar directament des d'aquí i l'arrossego aquí, a la unitat 3. I ara s'hauria de quedar aquí. A veure. Bé, no m'ha funcionat, però no passa res. Tenim l'altre mètode. Vale, un momentet. Bé, m'he despistat ara. Per poder arrossegar, per poder moure els elements, hem de tenir clicat i activat el mode d'edició. Si no, no es pot moure res, d'acord? Doncs ara sí, ara puc agafar aquest qüestionari i posar-lo dins de la unitat 3, que és on m'interessa tenir-ho. Ja està aquí a dins. Vale? Bé, això seria tot sobre com poder importar. Recordeu que és molt important que el curs de partida, el curs A, és on voleu tenir els nous materials. Després heu d'anar a més, reutilització del curs, seleccionar importa, fer la selecció del curs i seleccionar el material que us interessa. Una altra pregunta important, la gent em fa, i com puc ser professor editor, com em poden configurar com professor editor. Doncs la persona que té l'altre curs,
Si és un curs vostre, ja sou professors editors, però si és el curs d'un company, aquest company ha de mirar que estigueu dins el seu curs com participants i si és Armin que es vol importar materials del meu curs, doncs jo haig d'activar el seu rol de profe editor, professorat editor. S'activa aquí, després es guarda i el millor és treure el rol d'alumnat perquè no hi hagi confusions, ¿vale? I d'aquesta manera Armin ja podrà exportar materials d'aquest curs al seu. És molt important tenir això clar, que nosaltres hem de ser professors, editors de tots dels dos cursos. Doncs aquestes serien les indicacions bàsiques sobre com importar recursos, activitats d'un curs a un altre. El que també és molt important és que aquests recursos que heu importat els podeu modificar dins del vostre curs Moodle i això no afecta als recursos originals dins de l'altre curs Moodle. Si importeu un qüestionari i el voleu modificar, afegir coses, suprimir coses, a la versió original no li passa res, d'acord? Molt bé, un salut, adeu.